Ocupes és el viu exemple que els límits se'ls posa un mateix. És també el nom de la darrera representació que el grup de teatre social Femarec, que treballa amb persones amb discapacitats, representarà el proper 30 d'abril al Teatre Auditori de la ciutat de Sant Cugat. Per qui no ho recordi, Femarec va crear-se el 1996 i de fet ja compta amb 2 premis. Un primer que va ser una menció especial en l'apartat d'arts escèniques atorgada per al jurat en els Premis Ciutat de Barcelona 2007 i un premi, els Premis Ciutat de Sant Cugat 2007, per a Glòria Ronomi, per la seva tasca en la direcció de la companyia. Els actors i actrius de la companyia de teatre social Femarec tornaran a despertar la tendresa i l'amor del públic del Teatre Auditori amb els embolics i històries de la comèdia Ocupes. Ocupes explica la història d'uns personatges de fa més de 150 anys que cauen al món actual i intenten integrar-se amb la gent i els seus costums. Insistir en que l'obra cada any és molt diferent l'una de l'altra, que les persones que potser ja ho han vist un any no hi ha dubte que tornar-ho a veure és un canvi, és veure com ells cada vegada estan més crescuts, que cada vegada fan coses diferents, que cada vegada en saben més. Aquest any, doncs, no sé, fins i tot canten una mica, la qual això encara no ho havíem fet, no? I canten, i ballen, interpreten i fan meravelles, jo penso, no? Aquesta és la 14a obra que aquest grapat de mans del teatre representa com a grup, un grup format per persones amb discapacitat que dalt l'escenari demostren any rere any que les diferències o carències no són cap obstacle per fer bon teatre. I és que Ocupes és l'exemple que la integració social va més enllà de la laboral. Fem un pas més. No és una obra de teatre amb persones discapacitades, amb una molt bona directora, amb una molt bona associació, amb un bon teatre, sinó que per mi el valor, a més, és que forma part de la programació estable d'una ciutat. I això vol dir que s'ha apostat. Sobretot per la gent que per primera vegada hi va, que d'alguna manera enfoca aquest tipus d'espectacle amb una certa condescendència, per què no dir-ho, inicialment, amb una condescendència, i en canvi acaba impactada i amb un enriquiment, penso que mutu. L'obra, que compta amb el suport econòmic de l'Obra Social La Caixa, es representarà dissabte 30 d'abril a partir de les 10 de la nit al Teatre Auditori de Sant Cugat per un preu de 15 euros.